Bon dia a tothom. Molt content d'estar avui en aquest acte d'un tema que, del que s'ha debatut bastant, però que encara se'n debatirà més. I és un tema que, per les seves implicacions, tant socials com econòmiques, com de tota mena, doncs val la pena aprofundir al màxim. Per això, ja fa uns mesos, amb en Sergi Reventós, que el tenim avui amb nosaltres, que és el cap de l'oficina del Pla Pilot per implementar la renta bàsica, que, com sabeu, és un dels punts estrella del programa de govern de la Generalitat de Catalunya. No? Doncs, parlant amb en Sergi Reventós, dèiem que és oportú fer activitats com la d'avui per difondre, però al mateix temps per conèixer i també tenir l'oportunitat que experts que analitzen el tema i amb metodologies científiques que ens puguin donar llum sobre un tema tan important. No? I tenim amb nosaltres, que intervindrà també, farem una, diguem-ne, una tertúlia, en el que, a més d'en Sergi, hi haurà l'Anna Segura, analista sènior d'Ivàlua. En el programa sabeu que hi havia la Mireia Borrell, però per temes sobrevinguts, doncs tenim també la sort de comptar amb l'Anna Segura. I en Jaume Vives, investigador del MIT, que també el Jaume, com a tots tres, els agraïm que estiguin avui amb nosaltres. Aquest és un tema, després al final del debat també tornaré a intervindre en la cluenda, és un tema interessant, i ara us faig una petita confessió personal. Normalment, en la vida, quan agafes una idea, normalment canvies poc. I normalment s'acostuma a dir les persones no canviem, inclús es diu com una crítica, que les persones no canviem. Aleshores, en els darrers anys hi ha algun tema, no molts, però hi ha algun tema en el que he canviat. La meva visió, la percepció, l'opinió sobre el tema, hi ha algun tema en el que he canviat. I un d'ells és precisament el de la renta bàsica. Llavors, el que he observat és que quan d'un tema canvies de parer, aleshores tampoc s'accepta gaire. És a dir, que és un problema perquè quan tens una idea, si no canvies no s'accepta, però si canvies també no s'accepta. En qualsevol cas, sí que us diria que crec que en la renta bàsica, en relació amb la renta bàsica, han passat en els darrers 15 anys, s'han produït canvis molt importants que expliquen que la concepció que puguem tindre i l'emergència que pot haver-hi en relació amb aquest tema no sigui la mateixa ara que fa 15 anys. Entre elles, que tenim una revolució industrial, la quarta revolució industrial, que està produint impactes disruptius molt importants, i entre ells que hi ha una part de la població que s'està quedant enrere i que una part és possible que no sigui fàcil que es puguin enganxar en els nous llocs de treball i perfils que es necessiten. Aquí tenim aquesta característica. Però al mateix temps tenim un sistema econòmic que genera molta riquesa i, com sabeu, el ser humà hem demostrat abastament que podem generar i sabem generar i l'estem generant una riquesa suficient com perquè tota la humanitat pugui viure dignament. El problema és que el ser humà encara no ha trobat la manera de repartir-la bé. I aleshores el tema de la renta bàsica té molt a veure amb això. Bé, no us entretinc més perquè hem vingut a escoltar a tres experts. En qualsevol cas, els agraeixo molt que hagin pogut que estiguin avui entre nosaltres. I ara, en Sergi explicarà una mica com funcionarà aquest debat. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per la presentació. Moltes gràcies a tothom per estar aquí. La veritat és que és un gust poder estar aquí a la Pompeu Fabra i debatre sobre una de les propostes que, com deia l'Oriol Amat, en els darrers anys ha vingut per quedar-se. És una de les propostes que creiem que val la pena aprofundir. Jo espero que tota la gent que esteu aquí n'heu sentit a parlar de la renda bàsica i, si no és així, almenys tindrem ocasió en aquest debat de poder-ne parlar. No? Bé, a veure si me n'en surto. Sí. Bé, avui farem una presentació entre tres del que és una mica la renda bàsica i el pla pilot, sobretot.
Ens repartirem, jo faré la primera part d'una mica del context polític, social, d'on ve això del pla pilot, i després prendrà la paraula l'Anna Segura, d'Ivàlua, que ens explicarà una mica tot el disseny del pla pilot i l'avaluació, la importància de com s'ha fet tot això i el per què, i quins són els objectius d'avaluar. I després tindrem també en Jaume Vives, que, en fi, que ell és en aquest sentit un expert en una metodologia que us explicarà, que és el control sintètic. Bé, intentaré anar una mica al gra, perquè tampoc tenim molt de temps, no? Sobre la renda bàsica i el pla pilot, no? Una mica. Ens agradaria explicar-vos res, quatre coses del que és el context polític, no? I la breu història una mica de la renda bàsica a Catalunya. Com sabeu, i el professor Amat també ha fet referència, aquesta és una proposta que fa molts anys que circula, no? Aquí a Catalunya tot just ja portem més de 20 anys amb els debats, no? A partir de la constitució de la xarxa renda bàsica, que s'ha encarregat molt de divulgar, té diversos fins i tot models de finançament, propostes d'anàlisi filosòfic, no? Articles de conjuntura, en fi, crec que podeu trobar en aquest sentit molt de material per la xarxa, i és una xarxa que a nivell mundial també té diferents seccions arreu del món, no? Després també tenim alguns aconteixements aquí a Catalunya que han estat importants, no? A l'hora de divulgar la renda bàsica, i una de les fites importants que val la pena destacar és una proposta de resolució que es va fer a l'any 2002, ha plogut una mica, en el Parlament de Catalunya per part d'Esquerra Republicana Iniciativa per Catalunya. Després, a l'any 2003, tenim en l'acord del Tinell, no? Redefinir la renda mínima d'inserció per tendir cap a una renda bàsica universal. O sigui que d'això ja se n'està parlant també des de fa temps per part del tripartit famós, no? Que es va donar en aquella època, tripartit d'esquerres. A l'any 2020, ja salto uns quants anys més tard, no? Diversos manifestos, pronunciaments durant la pandèmia, manifestos de treballadors de l'àmbit de la cultura, de treballadors de l'àmbit social, entitats LGTBI, entitats feministes, persones afectades per problemes de salut mental, es posicionen a favor de la renda bàsica. Però no només des de l'àmbit dels moviments socials, també des d'entitats importants, reconegudes, el Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, la Federació d'Entitats del Tercer Sector, ECAS, no? Tot de manifestos i pronunciaments en favor d'una renda bàsica a l'època de pandèmia, no? Durant el 2021, diversos programes electorals, també Esquerra Republicana, la CUP i En Comú, també tracten en els seus programes sobre la renda bàsica. Com ja sabeu, molts i moltes de vosaltres, el pla pilot per implementar la renda bàsica és part de l'acord d'investidura del molt honorable president Pere Aragonès entre Esquerra Republicana i la CUP, no? Aquest acord d'investidura planteja diversos punts, i un dels punts importants, emblemàtics, és fer un pla pilot de renda bàsica universal. Això una mica per situar, no? Intento anar una mica per feina. Ja entrant més en el que és el context socioeconòmic a Catalunya, segurament ho sabeu perfectament, el sistema de benestar espanyol té molt poca capacitat per reduir la pobresa, no? Des de fa molts anys, tenim una taxa de pobresa incrustada de més fins i tot del 20% de la població catalana. Una taxa de pobresa que fins i tot es manté després de transferències, No estem parlant que amb les transferències se solventi tot això, no? Sinó que en aquest sentit tenim unes xifres que es mantenen constants des de fa anys, no des de fa dos ni fa tres, sinó ja des de fa un grapat d'anys, i és quelcom que les prestacions que més o menys estan funcionant des de fa un temps aquí a Catalunya, la renda garantida, que fa 5 anys que està operant en aquests moments, o l'ingresso mínimo vital,
a nivell espanyol, des de fa un parell d'anys, no han aconseguit acabar amb aquestes taxes de pobresa. Més o menys, aquí teniu unes xifres que, evidentment, poden variar en els darrers mesos, però més o menys es mantenen bastant constant. La situació actual amb aquestes prestacions no acaba amb la pobresa, per diverses raons. Ja no només pel tema que les quanties no arriben ni molt menys al llindar de la pobresa, que seria un factor important, sinó que també la taxa de cobertura d'aquestes prestacions no donen ni molt menys cobertura a la immensa majoria de gent que pateix de pobresa. Per tant, no és estrany que des de fa un grapat de temps la renda bàsica universal ha entrat en aquest debat donant respostes o intentant, com a mínim, donar resposta. Espero que, més o menys, la gent que esteu aquí n'heu sentit a parlar, però la renda bàsica universal, ras i curt, seria una quantia monetària atorgada de forma individual i incondicional sense tenir altres criteris en compte, ni requisits laborals, ni de renda, etc. Hi ha quatre fonaments que d'alguna manera la caracteritzen. Per un costat, és individual, a diferència de moltes d'aquestes prestacions, que es té en compte la unitat de convivència o els integrants de la família. És incondicional, per tant, no està subjecte a cap condició per rebre-la. És universal, la rebria tothom, més o menys com tenim en aquests moments, coneixem el que és el sistema sanitari o el sistema d'ensenyament, i és periòdica, i es rep de forma regular, normalment mensual. Bé, quins problemes soluciona? Entre d'altres, després podem entrar també en altres aspectes, si voleu, en el debat, i aspectes que aborda aquesta proposta, que és molt transversal, que dona resposta a temes d'empoderament de les dones, dona resposta a aspectes de l'emancipació dels joves, donaria també resposta a altres temes de tranquil·litat psicològica, reducció de l'estrès, etc. Però, d'entrada, alguns dels problemes que soluciona bastant analitzats amb alguns informes en els darrers temps del Banc Central Europeu, de l'ONU, etc., és tot aquest seguit d'aspectes que aquí apareixen en pantalla que tenen a veure amb la trampa a la pobresa, el non-take-up, la falta d'efectivitat i eficiència de totes aquestes prestacions que actualment funcionen. Hi ha algunes que són molt importants, molt estudiades, com per exemple la trampa a la pobresa, és allò que es troba la gent a l'hora de, quan troba una feina, haver de renunciar o no a una prestació, perquè sap que si agafa la feina li trauran la prestació, perquè no són compatibles amb la immensa majoria de casos. O, per exemple, tot el que té a veure amb l'estigmatització, que també és quelcom bastant estudiat, i que fins i tot hi ha molta gent que rebutja haver de tramitar aquest tipus de prestacions perquè li fa vergonya, perquè considera que ja trobarà feina i desisteix. Com ja sabeu, aquestes prestacions has d'identificar-te com a persona pobra, has d'identificar-te com una persona que té tant per cent de discapacitat o que ets una dona maltractada, en fi, hi ha tota una sèrie en aquest sentit de requisits, de condicions per accedir-hi. Per tant, a partir de totes aquestes experiències també que tenim de renda bàsica, plans pilot, experiments que s'han fet arreu del món, tenim també coneixement que se n'han fet molts des dels anys 70, amb diversos, pràcticament arreu del món, des dels Estats Units, el Canadà, fins a l'Àfrica i en alguns llocs d'Europa, etc. Però el que sí que també sabem, per revisió de la literatura, per revisió de tots aquests plans pilot, etc., és que la majoria de tots aquests plans pilot han estat el que s'anomenen les proves d'aleatorització controlada, o RCT,
i es defineix en aquest sentit una població diana i es selecciona de forma aleatòria les persones que rebran el tractament, les que formaran el grup de control per poder comparar els resultats. La majoria d'experiments, plans pilots, s'han fet d'aquesta manera. S'han focalitzat sobretot en els efectes a nivell individual. També hem detectat que en molts d'aquests experiments no hi havien gaires participants, per exemple, centenars de persones, en alguns casos, en el cas de Finlàndia, per exemple, 2.000. Però tampoc hem detectat també que a Finlàndia, per exemple, la quantitat era escassa, no? Tractant-se a Finlàndia, era de 560 euros. No? I s'han centrat en aquests aspectes de la individualitat i la incondicionalitat. Però, en canvi, la universalitat pràcticament no ha estat testejada, no ha estat experimentada. No? Sabem també els efectes que ha tingut la renda bàsica a molts d'aquests experiments, a molts d'aquests plans pilot, no puc estendre gaire, és una diapositiva que en aquest sentit dona bastanta informació, no? De les diferents esferes o els diferents outcomes que d'alguna manera han avaluat aquests plans pilot. En alguns casos, per exemple, no hi ha pràcticament evidència, no? Per exemple, les relacions de gènere i intrallar que es dona quan entra una renda bàsica per cadascun dels membres. No? Tampoc tenim pràcticament no evidència de les actituds que hi ha cap a l'estat del benestar, hi ha molt poca evidència o no hi ha evidència de la millora de l'autonomia i la llibertat real que la gent té quan té una renda bàsica amb una quantia més o menys digna, suficient. No? I per tant, tot això és el que nosaltres en aquest pla pilot volem posar sobre la taula. I això és de les coses que, en tot cas, després l'Anna d'Ivàlua també us explicarà amb més deteniment. El que sempre, en aquest sentit, i ja acabo, hem volgut tenir clar des de l'oficina del Pla Pilot és algunes de les característiques perquè el Pla Pilot fos diferent a tots aquests que s'han fet. No? No volíem un Pla Pilot més. Volíem que d'alguna manera reunís tota una sèrie d'aspectes que diferencia la renda bàsica respecte a les altres prestacions. Quines són? Per exemple, la quantia. Per nosaltres la quantia és fonamental. La quantia per nosaltres ha de ser al voltant del llindar de la pobresa. En aquests moments creiem que una quantia d'un adult de 800 euros i d'un menor 300 euros al mes pot donar resposta, no, en part a la situació de pobresa en aquests moments a Catalunya. També volíem que fos una mostra important, i per tant serà una mostra de 5.000 persones que rebran la renda bàsica, que la durada com a mínim fos de 2 anys i que la població diana, no, fos el màxim d'universal. En aquest sentit, a diferència d'aquests plans pilot que us deia, que s'han focalitzat en determinats grups de població, per exemple, a Finlàndia, persones aturades, a Barcelona, el Benín, com persones usuàries de serveis socials, ara en el País de Gales serà per joves extutelats, a Irlanda es farà un per joves del món de l'art, artistes, etc. Volíem nosaltres que fos el màxim d'universal. Per tant, volem arribar al 90%, no? De, que podríem dir, la societat. I exclourem el 10% de les rendes més altes, no? Intentant, ja que no ho podem fer en el pla pilot, fer una reforma fiscal, no? Perquè no podem tenir capacitat de tocar els impostos, no? Intentar simular què suposaria si apliquem una renda bàsica a Catalunya en un futur. I el que sí que creiem, com també esmentava l'Oriol Amat, és que alguna cosa hem de fer amb la riquesa actualment existent i amb la gent que té més ingressos i amb la gent més rica. I creiem que, malgrat tothom cobraria la renda bàsica, el 10% més ric, com a mínim, li tocaria aportar més del que ho fa. Bé, hi ha moltes coses. Espero que després, en el debat, no, puguem tractar-les. Gràcies per la vostra atenció. Bueno, em sumo als agraïments d'organitzar aquest acte al rector i a la Pompeu. Jo explicaré una miqueta, primer, una miqueta quin és el rol d'Ivàlua en aquest pla pilot i després parlaré una miqueta del disseny de l'avaluació i en particular de l'experiment electoritzat.
I Valua entra amb dos objectius. El primer seria assegurar que el pilot sigui avaluable, és a dir, que es donin les condicions perquè puguem saber-ne l'impacte, establir relacions causals entre el fet de rebre la RBU i les dimensions d'interès que tenim. I d'altra banda, assegurar que la informació que s'aporta en aquest pilot és rellevant, és a dir, que estem d'alguna manera omplint buits a la literatura, que estem aprenent coses que no sabem. I això ho farem a partir de tres activitats bàsiques. La primera és assessorar l'oficina pilot i l'oficina del pilot en com dissenyar aquest experiment per tal que puguem establir aquestes relacions causals. A l'hora d'implementar la política, que segur que surten coses, no tot funciona com ho hem previst, sortiran inconvenients, com solucionem aquests inconvenients per assegurar que el disseny que hem establert es compleix i es segueix en mantenir les relacions, la possibilitat d'establir relacions causals. I finalment també ens encarreguem de fer l'avaluació externa d'acord amb aquest disseny que s'ha fet conjuntament amb l'oficina del Pla Pilot. Llavors, com deia, el primer objectiu d'Ivalo era assegurar-nos que aquest Pla Pilot, a part de ser avaluable, omplia o donava informació que no tenim. I per tant, el que vam fer va ser una revisió de la literatura, centrant-nos en les dues característiques que han estat menys investigades. En primer lloc, seria la característica bàsica de la renda de la RBU, podríem dir, que és que la quantia sigui suficientment elevada per cobrir les necessitats bàsiques que té la població. I en aquest sentit, com ja avançava el Sergi, d'aquest tipus de o pilots on es doni una quantia suficientment alta n'hi ha molt pocs. I alhora és interessant perquè els efectes que podem esperar depenen d'aquesta quantia, no? De manera que el que ens permetrà aquest pilot serà saber què passa quan es dona una quantia suficientment alta, que es pugui considerar bàsica. L'altra característica que ha estat molt poc investigada ha estat la part d'universalitat. Com deia el Sergi, no donem a tothom la renda bàsica, però només s'exclou el 10% de la població més rica, mentre que la majoria de pilots que s'han fet arreu del món es focalitzen en poblacions amb rendes molt baixes o amb característiques específiques. I per tant és un pilot que porta una nova informació, que és què passa quan li dones una renda bàsica a una persona que no està en situació de pobresa, que no està en una situació de vulnerabilitat específica. Alhora, que sigui universal també ens permet entrar a estudiar què passa amb els efectes no només individuals o a nivell de llar, però també d'equilibri general i els spillovers. De manera que l'oficina ens va venir dient que estem especialment interessats en estudiar que sigui bàsic i universal, i aquest pilot d'alguna manera ho aconsegueix. Així que primer check fet. El segon punt era... Perdoneu, perquè s'ha girat aquí la diapositiva, cap problema. Per tant, l'encàrrec o el repte que teníem davant, conjuntament l'oficina d'Ivalo, era com dissenyem un pilot que ens permeti, d'una banda, assegurar que estudiem a la universitat, d'altra banda, assegurar-nos que la renta que estem donant la podem considerar bàsica. Vam estar valorant diversos dissenys possibles i al final hem arribat a un disseny bastant original, bastant innovador, diria jo, on aquesta mostra de 5.000 persones que reben la renda bàsica la dividim en dos subestudis, subpilots. D'una banda, fem un experiment aleatoritzat controlat, un RCT, que és com habitualment s'han avaluat aquests pilots arreu del món, que l'utilitzarem a nivell de domicili, i aquí el que volem és poder estudiar els efectes causals de la renda bàsica sobre els individus i les llars. Però això no ens ajuda de cap manera a entendre quins són els efectes d'equilibri general i quins són els efectes de la universitat de renda bàsica. Per tant, mitja mostra la guardem per un segon estudi, que és l'estudi amb control sintètic, que el farem a nivell de municipi, i amb l'objectiu que aquí sí que puguem estar estudiant efectes agregats en aquest nivell de saturació que tenim, no? Que seria el municipi. D'això us en parlarà molt més el Jaume, que és l'expert. Jo, per si de cas, ho deixaria aquí. I, com deia, d'una banda és com podem estudiar les característiques que ens interessen, però no només això, no? Quines són les dimensions d'interès, els outcomes que volem veure, com varien quan una persona rep la renda bàsica. I en aquest sentit també ho hem dividit en dos grans blocs, els efectes a nivell individual i de llar i després els efectes agregats. Per fer-ho hem combinat els interessos de l'oficina,
amb els buits de la literatura. No? Ens vam assegurar que responem les preguntes que l'oficina volia fer amb el pilot, i això ha sigut com un dels criteris principals. D'altra banda, també hem mirat la literatura, que és el que ja sabem, i és on és on falta més evidència. De manera que ens assegurem que la informació que doni el pilot sigui original i rellevant. Entrant més en les dimensions, el primer, que és bastant evident, és el benestar material. Quan es rep un RBU s'espera que les condicions de vida de la persona millorin i que augmenti el consum de determinats béns i serveis. Aquí no hi ha molta evidència per països desenvolupats i per tant és un buit de literatura que es pretén omplir amb aquest pilot. Tampoc tenim gairebé evidència de què passa amb el comportament financer. La gent que fa amb aquests diners estalvia, consumeix, inverteix. Aquest és un altre camp on esperem que el pilot pugui aportar informació. Pel que fa al benestar emocional i l'autonomia, pel benestar emocional o per la satisfacció amb la vida, tots els pilots que hem revisat troben efectes positius i, per tant, aquest és un espai on no hi ha massa controvèrsia. En canvi, sí que hi ha més falta d'evidència pel que fa a l'autonomia, a la llibertat d'elecció, que són unes dimensions que no s'han estudiat fins ara i que afegirem al nostre programa pilot per expandir aquesta dimensió del benestar emocional i l'autonomia. Un altre tema que normalment surt bastant a flot quan parlem de la renda bàsica és què passa amb el mercat laboral. La gent deixa de treballar o no, quan gaire és aquest efecte. Aquí el que ens diu l'evidència és que en països desenvolupats sí que es troben a vegades algunes reduccions no molt grans en la participació laboral. Tanmateix, en altres experiments es troben efectes nuls. I, és a dir, no és un debat tancat i, d'altra banda, és un debat que no podíem excloure aquest pilot, perquè si fos un pilot de renda bàsica i no fiqués al mercat laboral, segurament la gent trobarà a faltar una part important. En tot cas, per posar-hi un grau més d'interès en aquest anàlisi del mercat laboral, no ens centrem només en el binarisme mercat de treball oci, sinó que també expandim altres alternatives al mercat de treball, que serien, per exemple, el treball de cures o les tasques domèstiques. Una altra dimensió a contemplar en el pilot és la salut. Aquí, de nou, l'evidència és mixta i molt sovint es basa només en mesures subjectives. I en aquest cas, també, com que el pilot està impulsat des del govern, tenim accés a registres administratius, el qual ens permet complementar aquestes mesures més subjectives de salut amb mesures més objectives, que podrien ser hospitalitzacions, consum de fàrmacs, etc. Per tant, és un altre espai on el debat està tancat i on esperem que el pilot ens pugui abordar informació important. Després, com deia el Sergi, hi ha tres dimensions en les quals no hi ha cap tipus d'evidència fins al moment i aquí sí que serà un pilot innovador, que seria què passa amb les relacions intrallar, què passa amb els valors i les actituds envers l'estat del benestar i què passa amb l'ús de serveis socials, que és un altre tema important si hem de tenir un debat sobre la renta bàsica. No? És un lloc on hi ha possibles estalvis i, per tant, serà interessant saber com varia, per exemple, l'ús de serveis socials. Pel que fa als efectes més agregats, que són els que s'estudiaran amb el control sintètic, estem especialment interessats en l'ús de serveis públics, és a dir, canvia l'ús de serveis públics quan una persona rep la renda bàsica, què passa a l'economia local, hi ha canvis en els preus, hi ha canvis en el teixit empresarial, etc. I també què passa amb la participació i la cohesió social. Com he dit, en aquest cas tenim l'avantatge de poder comptar amb les administratives, que esperaríem que fos la font principal, la que prioritzaríem, i amb els aspectes que no podem tenir informació de registres administratius, la previsió és poder fer una enquesta a participants i no participants per mirar aquest tipus de dimensions i, finalment, complementar-ho amb una investigació més qualitativa que ens ajudi a entendre com s'ha implementat la renda bàsica i també explicar aquests resultats quantitatius. Perfecte. Com he dit, és un doble pilot. La primera part del pilot és un experiment controlat i autoritzat. Aquest és
un model molt típic a l'hora d'analitzar aquest tipus de pilots, i el motiu pel qual se l'utilitza és perquè, com sabeu vosaltres, si volem saber què passa quan s'implementa una política pública, no n'hi ha prou en veure com evolucionen els participants. Hem de saber com haurien evolucionat aquests participants en cas que no haguessin tingut la política, i aquesta diferència, no la diferència entre comportament, quan la reps i quan no la reps, és el que en diem impacte. I per tant, necessitem tenir dos grups comparables. En aquest sentit, la manera més creïble d'aconseguir dos grups comparables és aleatoritzar qui participa i qui no. És a dir, com deia el Sergi abans, tenim una població objectiu que pot rebre l'RBU, que ja està interessada, i a partir d'aquí, entre aquests, decidir mitjançant un sorteig qui participa i qui no. Això que ens permet és que aquests dos grups siguin comparables entre ells, que l'únic que els diferenciï sigui que un rep l'RBU i l'altre no, i per tant que tots els canvis que veiem o les diferències que veiem entre els dos grups, com evolucionen, es puguin atorgar a la renta bàsica. Perfecte. Per acabar ja, i deixar pas al Jaume, que ens explicarà el control sintètic, que és un tema més innovador, volia explicar una mica a quin nivell farem l'experiment i en concret justificar per què la detectació serà a nivell de domicili, no a nivell d'individu o de llar, com podria semblar més lògic. En primer lloc, vam descartar el detectar a nivell d'individu perquè, com hem dit, un dels interessos principals era poder estimar els efectes d'una renta que és bàsica. En canvi, pensàvem, si donem una renda bàsica només a un individu, és molt probable que aquest individu comparteixi els recursos amb la seva família. I, per tant, a nivell de llar, aquesta renta deixa de ser bàsica, deixa de ser suficient per cobrir necessitats bàsiques. Això que ens portaria és a pensar, d'acord, llavors fem-ho a nivell de llar. Què passa? Que aquí teníem un problema logístic, que és que la font de dades que tenim és el padró, i el padró no identifica llars, identifica domicilis. I, per tant, ens quedem fent un experiment a nivell de domicili que, d'una banda, ens permet acostar-nos aquesta quantia bàsica i de l'altra és logísticament possible amb les dades que tenim disponibles pel pla pilot. Ha sigut bastant ràpid, però com que tenim un to de preguntes llarg, després qualsevol dubte en seguim parlant i li deixo pas al Jaume perquè ens parli del control sintètic. Bé, moltes gràcies, Anna. Com ha mencionat l'Anna, ho omplo del tot. Com ha mencionat l'Anna, una de les parts més innovadores i un dels objectius, diguem-ne, més nou a la literatura del pla pilot és que volem mesurar els efectes causals agregats de la renta bàsica universal, és a dir, els efectes indirectes sobre el que farà la gent amb aquests diners i com això afectarà l'ús de serveis socials, la taxa d'atur, etcètera, etcètera. Aleshores, si volguéssim fer un experiment ideal per mesurar aquests efectes agregats, el que faríem seria agafar molts pobles, moltes ciutats de Catalunya, i els donaríem a tothom, en aquests pobles i en aquestes ciutats, la renta bàsica universal. Clar, això no ho podem fer perquè només podem tractar 5.000 persones i, per tant, no podríem tenir molts pobles als quals donem aquest tractament. La solució, que és una solució innovadora amb mètodes que s'estan desenvolupant ara en la literatura economètrica, és fer un experiment sintètic. Aleshores, què és un experiment sintètic? Un experiment sintètic és bàsicament el que sembla que és en lloc de fer aquest experiment en molts pobles, en molts grups de control, el que farem serà trobar dos municipis en tot Catalunya que recreïn perfectament el municipi ideal, el municipi representatiu de Catalunya. I farem el mateix amb 5 municipis de control i aleshores compararem aquest municipi ideal, aquest municipi sintètic de tractament amb el control sintètic i farem un experiment com si l'haguéssim fet idealment aleatoritzant a tot Catalunya. Aleshores, la gran pregunta és una mica com elegim aquests municipis i la primera part i la més important és determinar la població objectiu. Aquests mètodes estan basats en papers per l'Alberto Badí i el Jinglong Zhao, que estan a MIT i a la Boston University, i l'hem adaptat perquè pugui ser utilitzat quan tens molts outcomes, molts objectius diferents que ens interessen, no només un. I per determinar la població objectiu ens centrem en dos criteris.
Un és la credibilitat, és a dir, anem a tractar dos municipis de 1.200 habitants, entre 1.200 i 1.400 cada un, què podem dir sobre municipis més grans? I la segona, el segon objectiu, el segon criteri, és la representativitat. Com més municipis considerem en la població objectiu, més representatiu serà, diguem-ne, per la mitjana de Catalunya. Aleshores, tenint aquests dos criteris en ment, la població objectiu que considerem més adequada és una població objectiu que inclou àrees rurals, pobles i àrees semiurbanes i excloem, diguem-ne, les ciutats més grans de Catalunya com Barcelona, Girona, etc. Que és la majoria de municipis de Catalunya, però només el 40% de la població. Ho fem així perquè amb dos municipis de 1.200 habitants no esperem, no, que els efectes econòmics siguin els mateixos que si haguéssim donat la renta bàsica universal a tot Barcelona, que té una xarxa, diguem-ne, econòmica molt més complexa i diferent. Un cop hem determinat aquesta població objectiu, aleshores ens centrem en crear el municipi sintètic i el que fem és per diversos outcomes que ens interessen, i en aquest cas serien la taxa d'atur, la taxa d'hospitalitzacions i la taxa d'ingrés al batxillerat després de l'ESO i la taxa d'utilització de serveis socials. Per cada un d'aquests outcomes, el que fem és mirar a la mitjana de la població objectiu al llarg del temps abans de quan implementaríem la renta bàsica universal, i trobem els dos... Ostres, perdoneu que els slides són una mica... I trobem els dos municipis entre 1.200 i 1.400 habitants que, quan fem una combinació convexa entre els dos, millor recreen aquesta trajectòria abans d'implementar la renta bàsica universal. I aquest municipi sintètic, aquesta combinació d'aquests dos municipis que tractem, és el que anomenem el tractament sintètic. Senzillament fem el mateix, diguem-ne, pel grup de control, amb més municipis, en aquest cas 5, i també trobem el control sintètic. Aleshores, la validesa de l'experiment sintètic es tracta de que abans de la implementació de la renta bàsica universal, el control sintètic, el municipi sintètic de tractament i la mitjana de la població objectiu per cada un d'aquests outcomes siguin molt similars. És a dir, no hi hagi discrepàncies abans de donar la renta bàsica universal en aquests dos municipis. Si això és cert, aleshores podem fer servir tècniques estadístiques per aproximar, diguem-ne, el que hagués estat aquest experiment ideal que no podem fer. Aleshores, com funciona l'avaluació, diguem-ne, utilitzant aquest experiment sintètic? És molt similar a diguem-ne, la City estàndard. Un cop donem la renta bàsica universal, que és en aquest temps zero, comparem el control sintètic amb el municipi de tractament sintètic per cada un d'aquests outcomes, i les diferències és l'efecte causal de la renta bàsica universal. Aleshores, per mesurar l'incertesa, que això és una diguem-ne, estadísticament ens interessa molt, per mesurar l'incertesa el que fem és comparem aquests efectes que veiem després d'implementar la renta bàsica universal amb els efectes si haguéssim decidit implementar la renta bàsica universal 5 anys abans o 2 anys abans, que òbviament no ho hem fet, però fem l'experiment hipotètic, no, d'avançar una mica la renta bàsica universal, mirem quins efectes hi haguessin hagut. No esperem que n'hi hagin, però això ens dona una idea, diguem-ne, de la variació de la incertesa en el nostre estimador després. I així és com fem, diguem-ne, estadísticament, que aquest experiment sintètic s'assembli el màxim possible i tinguem la màxima confiança de que seria similar a aquest experiment ideal que no podem fer. Aleshores, com us he dit, i per resumir, aquests mètodes estan basats en nous, diguem-ne, desenvolupaments en la literatura de controls sintètics. La validesa d'aquest mètode es basa en que puguem trobar un grup de control sintètic i un grup de tractament sintètic que abans de la implementació de la renta bàsica universal recreï perfectament la mitjana de població, i aquest gràfic d'aquí són les dades de veritat que hem utilitzat en l'informe del pla pilot, i per tant podeu veure que és així, que hi ha grups de municipis sintètics i de controls sintètics que realment segueixen la trajectòria de la població objectiu, i per tant esperem, no, que utilitzant aquest mètode puguem, per diguem-ne, primer cop en la literatura econòmica, fer servir aquests experiments sintètics per dir alguna cosa sobre els efectes d'equilibri general i indirectes de la renta bàsica universal. I una mica només per fer un comentari final, la idea és que això ens dona validesa interna, no?, i validesa externa alhora.
Finalment, per recapitular una mica el que s'ha discutit avui, el pla pilot és un pla pilot molt innovador i molt ambiciós, jo afegiria, perquè vol medir, diguem-ne, de forma rigorosa els efectes d'una renta bàsica universal de veritat, però alhora els efectes indirectes i directes a nivell individual i agregat d'aquesta renta bàsica universal, i s'ha fet, diguem-ne, utilitzant mètodes a la frontera del que s'està desenvolupant en l'acadèmia en econometria i economia, i jo crec que és un molt bon exemple de com s'haurien de pensar aquests pla pilots per qualsevol tipus d'avaluació de polítiques públiques. I per tant, em sembla que és un projecte molt ambiciós i espero que tiri endavant. Moltes gràcies. O em quedo? Ah. Bé, ara tenim un espai de preguntes, segur que n'hi ha unes quantes, perquè el que us hem explicat així com hem pogut, el més ràpid que hem pogut, però té molta cosa al darrere, i esperem que això, que hagi mostrat que tingueu interès, i qualsevol cosa, estem a la vostra disposició. Tots som oïdes. Xavi, endavant. Beu una mica d'aigua ara, que tens la boca seca. Sí. Gràcies per la presentació. Jo tinc una pregunta, diguem-ne, ingènua, que és al respecte de la durada, 2 anys. I és a dir, en quin sentit els resultats que es puguin obtenir i avaluar són generalitzables? Bueno, em ve al cas dues coses òbvies, no? És a dir, el mercat de treball no és el mateix el que faràs si et donen 2 anys de renda o et donen una renda per sempre. I jo què sé, si posem per cas la meva senyora es volgués divorciar de mi perquè no ens entenem, potser el que farà no serà el mateix si després sap que tindrà una renda per sempre o només té 2 anys de renda. Aleshores, no sé de quina manera... Bueno, jo suposo que hi ha coses que directament no són avaluables i potser aquesta és la resposta. Però bueno, és una cosa que se m'ha vingut al cap quan fèieu la presentació. Aquests 2 anys potser són una límit, bueno, evidentment. Per suposat. Jo, bueno, inicio jo, però l'Anna i el Jaume en tot moment que diguin la seva. Aquesta és una de les coses que també és veritat que quan hem parlat amb alguna gent, entre ells el Marc Balaguer, director d'Ivàlua, aquí present, sempre també ens s'ha recomanat, i és una lliçó que hauríem d'aprendre, però també és cert que quan tu presentes un pla pilot el presentes amb tota aquella il·lusió del món i moltes vegades t'oblides de les limitacions d'aquests plans pilot, no? I aquest és un tema clau i és cert, i en aquest sentit tota la gent que també no m'ha esmentat, però aquest pla pilot al darrere té un consell assessor, entre altres amb gent destacada també com l'Oriol Amat, professors d'universitat, gent que ha impulsat manifestos, també de renda bàsica, d'entitats, etc. Té un comitè científic, no? Amb gent que està al darrere o ha estat al darrere d'alguns plans pilot, i professors i experts en renda bàsica a nivell mundial, com en Guy Standing, el president de la xarxa Renda Bàsica, l'Evelyn Forget, que va estar al darrere de l'experiment del Canadà, etc. I alguna gent ens ha dit, sigueu prudents, no trobareu moltes coses en 2 anys. I aquest és un tema que sí que és veritat que hauríem d'explicar més a les presentacions. És cert, o sigui, un pla pilot tindrà, esperem, bons resultats o molts resultats, però el que està clar és que també en algunes esferes, com per exemple el tema del mercat laboral o la salut, sabem que els resultats en 2 anys
no seran allò per tirar coets, no? Per tant, aquest és un tema important. Ara darrerament vam tenir un xat amb gent de Corea del Sud i ens van dir que estaven fent un pla pilot de 5 anys. Poca broma, eh? 5 anys ja, la cosa ja segurament tindrà una altra dimensió. Però és cert, la majoria de plans pilot han estat de poc temps, excepte alguns, com per exemple el de Kènia, que també té una durada molt llarga, etc. No? Per tant, amb això també hem de ser una mica prudents. Eh? I jo aprofito la intervenció que ens acaba de fer el professor Xavier Quadres per recordar-ho, aquest tema, eh? Que amb algunes àrees i amb algunes dimensions de les que han sortit aquí és possible que trobem resultats, no? Més o menys en 2 anys, però amb altres la cosa no serà tan fàcil. Si voleu afegir alguna cosa. Well, potser només afegir que sí, la veritat de limitacions, evidentment, aquesta és una de les principals. Això també l'efecte que té és que si trobem alguna cosa serà el menor efecte que esperaria, és a dir, que si fos perpetu, l'efecte seria sempre més gran, no? I per tant el que tindria més un lower bound dels efectes que podríem esperar amb una renda bàsica permanent. Un aspecte que no hem pogut tampoc tractar gaire és les diferents metodologies que utilitzarem, no? D'enquestes, no? Inicial, enquesta durant el pla pilot i enquesta posterior al pla pilot, no? I fins i tot ens agradaria fer una enquesta passat uns mesos del pla pilot, no? També per veure quins són els resultats que ha tingut el pla a la gent, no? L'impacte que ha tingut una renda bàsica un cop s'ha acabat el pla pilot, o sigui, passat uns mesos, no? I després tot això també durant el pla pilot ho volem també complementar amb una metodologia més de tipus qualitatiu que també pugui aprofundir en alguns aspectes amb entrevistes, amb grups focals, persones destacades, no? Dels municipis, sobretot, alcaldesses, professors, infermers, persones que d'alguna manera ens puguin aportar informació que a vegades amb una enquesta pues no pots detectar. No? I en aquest sentit també ens pot proporcionar informació complementària força interessant. Tot això també creiem que val la pena abundar com a mínim una mica amb aquest tema més metodològic i tal. Bé, a mi també m'agradaria afegir que sí que és veritat que òbviament, especialment per medir efectes d'equilibri general, hi ha moltes diferències en aquest cas específic de la renta bàsica universal de fer un pla pilot o de fer una implementació total a la població, no només en termes de la llargària en el temps, sinó també, òbviament, hi haurà inflows o outflows de diferents municipis, entre persones, activitat econòmica es desenvoluparà o no, que si ho haguéssim donat a tothom, a tot Catalunya, seria clarament diferent, no? Aleshores, en certa manera, no podem fer, i no crec que sigui factible fer enlloc, diguem-ne, un pla pilot ideal de la renta bàsica universal, entre altres coses perquè realment els grans efectes potser només es notarien si ho fessin, diguem-ne, general a tota la població, que és completament infactible, no? Dit això, jo crec que és molt important, inclús tenint en compte aquestes limitacions, entendre una mica quins efectes podrien haver-hi en diferents coses. I jo crec que no se sap molt bé en la literatura encara, no? Quines són els drawbacks més grans o les avantatges més grans, no? D'aquests plans pilots, especialment també en països amb complexitat econòmica com són Catalunya o Espanya, no? Perquè els plans pilots més ambiciosos a Kènia doncs, tenen unes característiques molt, molt diferents. I per tant, inclús si no es pogués dir específicament que si ho féssim durant 10 anys en lloc de 2, doncs canviarien les coses, segur que aprendrem en diversos outcomes efectes interessants. I com deia molt bé l'Anna, en alguns casos inclús podem dir que són un lower bound, no? I aleshores això sí que ens ajuda a entendre molt bé el que passaria també.
Home, hi ha un aspecte, per exemple, que és interessant, que el Jaume ha destacat del tema així innovador, ambiciós. I, home, també és veritat que m'agradaria explicar-vos com a mínim aquesta anècdota, no? Que és que l'altre dia, allà, quan vam estar amb la consellera Serret a Finlàndia, la gent que va fer allà el pla pilot de Finlàndia ens van dir, home, sincerament, aquest és el pla pilot que ens hagués agradat fer a nosaltres, no? I amb això sí que és cert que la gent, quan ho expliques, se n'adonen de dos o tres aspectes. Per un costat, tot aquest aspecte més d'universalitat que en la majoria de plans pilot no ho han pogut avaluar. A veure, grups molt focals, de persones afectades doncs, per problemes d'extrema pobresa o gent aturada. Hi ha molts plans pilot en aquests moments que s'han fet arreu del món. Als Estats Units, per exemple, s'han fet molts de persones sense llar, per exemple. No? Bueno, són grups molt determinats de població. Clar, aquesta dimensió d'universalitat, la dimensió també d'una renda bàsica suficient o bàsica, aquest també és un altre tema que no el podem passar així de punteta, no? Perquè, clar, quan veus allò les quantitats que s'estan atorgant amb alguns plans pilots, dius, home, pròpiament suficient o bàsic això no és. Per tant, totes aquelles característiques específiques de la renda bàsica universal no les tenen, no? I en aquest sentit sí que és cert que, home, alguna aportació important amb aquest pla pilot a Catalunya hauríem de fer, no? I això crec que ho han sabut captar a diversos llocs, no? A Corea, per exemple, també una cosa que els hi va sobtar de forma positiva i ens ho van felicitar va ser el fet de que excloéssim el 10%, no? Perquè diu, home, és introduir un debat fonamental de redistribució de la riquesa, de que el 10% més ric és un pilar fonamental amb una implantació d'una renda bàsica, és la gent que hauria de remengar-se més i, per tant, com que no podeu tocar impostos, ho entenem perfectament, amb un pla pilot no podeu fer cap reforma fiscal, almenys poseu sobre la taula, no, aquest tema. No? Diu, a veure, un 90% pràcticament és quelcom universal, eh? Però bueno, val, d'acord, ens agrada aquesta idea de que el 10% més ric l'heu situat com exclòs del pla pilot. Hi ha dues mans aixecades. Si vols, després ja. Perfecte. Moltes gràcies a tots els ponents, primer de tot, i també perdoneu la meva ignorància, però em preguntava, quan vau fer l'anàlisi prèvia de literatura, quants estudis vau trobar i si fins i tot s'ha pogut ja realitzar una metaanàlisi o encara no hi ha hagut prou dades d'estudis pilot previs. Gràcies. Fem una altra pregunta. Sí, en tot cas fem una roda. Sí. Doncs en quant als incentius, no? Per exemple, dieu de pagar 800 euros al mes a una persona major i, per exemple, en el meu cas, jo penso, doncs un estiu que vaig treballar de cambrer em donaven 1.000 euros, doncs si em diuen que em donaran 800 sense fer res, jo em quedo a casa per 200 euros de diferència, en comptes de treballar 10 hores del dia en un lloc on no volia, m'entens? Llavors, jo crec que la societat funciona bastant per incentius i en aquest cas, amb el vostre plan, us els cargueu. Després, una cosa important, no?, és la diferència entre riquesa i igualtat. Vosaltres fiqueu molt èmfasi en el tema de la igualtat, no? Però realment el que importa és la riquesa. No? Vull dir, tu pots parlar molt de redistribuir, però no pots redistribuir si prèviament algú no ha produït. Ens hem de centrar en com produir la riquesa. Perquè, per exemple, si et fiques a fer una prova pilot de renda bàsica als Estats Units o a Singapur, és molt diferent de si la fas a Burkina Faso. Perquè a Burkina Faso directament no pots redistribuir perquè no hi ha res. Després, mirar una mica aquest paper,
que crec que està ple de mitges mentides, mitges coses que no estan ben fetes. Per exemple, fica a la part de renda bàsica universal i que elimina la pobresa. Eliminar la pobresa repartint no la podem eliminar. Els països que han prosperat ha estat gràcies a unes institucions que ha permès que la gent tingués llibertat, ja sigui homes, dones o de qualsevol sexe, raça o el que sigui, que tingués llibertat per iniciar projectes empresarials i crear riquesa. Però repartir, eliminar la pobresa no l'elimina, ja us he ficat el cas. Si te'n vas al Txad o a Sudan del Sud a repartir, no eliminarem la pobresa. Per això. Sí, fem una petita roda de... Correcte. Però no només la faig per això, però la faig perquè em preocupa que en l'àmbit dels drets socials al nostre país hi ha tot una cosa de bones idees, de potència, de qualitat, i això crec que no és veritat, però també és un vital que hem estat, que no funcionen A veure, algunes petites preguntes tècniques. Aquesta cotitzaria la Seguretat Social, aquests 800 euros? O seria com simplement un ajut? O també serviria, diguem, per cotitzar la Seguretat Social? Penso que això és un tema important. Després volia saber, això amb quins recursos es paga? Amb el 10% més rics, diguem, amb el 10% que no tindrien aquesta renda bàsica, o ho pagaria tothom amb els seus impostos. Llavors, això em porta, o sigui, em feia una pregunta jo mateix. Anem a pensar no ara en una persona que realment sigui pobra, sinó una persona de classe mitja que, per exemple, tingui uns ingressos de 2.000 euros i de cop i volta li passes a donar uns ingressos de 2.800 euros. Llavors, aquesta persona, quins efectes macroeconòmics tindria això, si això està estudiat? Perquè aquesta persona, llavors, doncs, potser es compraria un pis més gran, o s'aniria de vacances, o l'estaríem taxant perquè no tingués els 2.800 euros i acabés tinguent els 2.000 igualment. Si li aplicaríem una correcció d'impostos, cal? I... Perdó que faci tantes preguntes, però és que en tinc moltes al cap. Llavors, pregunto si s'ha estudiat si això surt a compte. O sigui, al final a la societat, pagar aquests 800 euros de més a tothom, es pensa que això acabarà sortint a compte perquè hi haurà menys despesa en sanitat, en serveis socials X. I després, un últim tema, m'ha agradat la intervenció del company aquí, que a mi el que em fa una mica de por d'això és el missatge moral, podríem dir, de dir a la gent, bueno, tant si treballes com si no treballes, tindràs uns ingressos. Llavors, això jo penso que és com a mínim molt arriscat, però és una opinió, suposo que és difícil d'avaluar. Jo potser contestaria. Sí, perquè, sí. Potser, perdona,
potser que aturem una primera, una primera roda, no? Eh? Aturem una primera... Val? Bueno, clar, ja ho he vist, que és una proposta que, com deia el professor Oriol Amat, dona per molt i segurament alguna gent, en fi, fa temps que n'ha sentit a parlar i altra gent potser no tant, i potser això també genera molts, molts dubtes, moltes, molts interrogants. No? Bueno, hi ha alguna pregunta, no? Que amb l'Anna hem dit doncs, que en tot cas que contesti ella. Jo voldria contestar algunes de les coses que s'han dit, no? I que crec que també valdria la pena entrar-hi. No? Clar, el tema ara mateix plantejaves, no? Ho pagaria el 10%, ho pagaria tothom? No, no. La proposta, en principi, una renda bàsica, és que tothom pagui, no? Tothom la rebi, però evidentment el 10% o el 20% més ric pagui més, no? Del que està pagant, no? A nivell d'impostos. Hauria d'haver-hi una reforma fiscal. Hi ha diferents models de finançament. Això ho pots trobar per internet, a la xarxa Renda Bàsica, catedràtic d'Economia Jordi Arcarons, professor Lluís Torrents, en fi, hi ha diferents models d'estimació econòmica. El professor Oriol Amat amb el Xavier Ferràs també va fer un estudi. En fi, hi ha diferents estimacions. Eh? Algunes parlen, doncs, això, aquí a Catalunya, que podria suposar un cost net d'uns 7-8 mil milions d'euros. No? Tot això caldria simplificar tot el sistema de pensions que estigués per sota d'una renda bàsica, totes les prestacions s'haurien, evidentment, de suprimir totes aquelles que estiguin per sota d'una renda bàsica. Per tant, hi ha tota una política d'estalvi, per suposat, de la despesa actual, no? I s'hauria d'acompanyar d'una reforma fiscal i segurament una creació d'altres impostos. No? Estem parlant d'una mesura de redistribució de la riquesa, no? Diferent de la que estem assistint en aquests anys, no? Des de els anys 80, en la que tot el sistema impositiu ha anat davallant a marxes forçades, com ens posa de manifest els informes, per exemple, que acaben de sortir ara mateix d'Intermón Oxfam. No? Hi ha aspectes més concrets que heu preguntat, no? Que d'alguna manera també els estem estudiant i els estem discutint. No? Per exemple, tot el tema de quin tracte fiscal tindrà la renda bàsica, el pla pilot, no? O sigui, una cosa és el pla pilot i l'altra és una aplicació de, si finalment s'implantés a Catalunya. Si s'implantés a Catalunya, per exemple, hi ha qui diu que la renda bàsica hauria d'estar exempta, no? D'impostos, no? I en aquest sentit tot el que cotitzaria serien les altres fonts de renda, no? Doncs, en funció dels ingressos que cadascú percebés, en funció de la riquesa i tal. En el cas del pla pilot ho estem analitzant, ho estem discutint també amb, tant amb Economia aquí a Catalunya, amb la Direcció General d'Economia, com amb Madrid, a veure com queda finalment el tracte fiscal. Tot això ho estem també acabant de treballar. Tot el tema dels incentius que plantejava, no? El company, bueno, jo crec que aquest és, bueno, un tema que en tot cas és evident, que si tu treballes de cambrer i et paguen allò un sou que consideres, en fi, no? Molt baix, una porqueria de sou, evidentment, no? Pots fer dues coses. Complementar-ho amb la renda bàsica és la gran avantatge que té la renda bàsica a diferència de les prestacions, no? Que generen trampa a la pobresa. Això ho entén qualsevol. En tot cas, és comprendre una mica una perspectiva una mica més àmplia de lo que actualment estem acostumats, que és que amb les prestacions actuals no és compatible treballar a cambrer, no sé si has treballat alguna vegada a cambrer per 1.000 euros, però qualsevol que treballi de cambrer per 1.000 euros, no? Entendria perfectament que, hòstia, la renda bàsica, hòstia, és perfectament compatible i en canvi la renda garantida actual no. La renda garantida actual em diu, ep, si toques una feina et traiem la renda garantida. Aleshores haig de fer un càlcul de dir, a veure, què és més estable, una renda garantida que em paguen cada mes o un treball de temporada a cambrer, ah, doncs no em surt a compte, pum,
caus amb la trampa a la pobresa. La renda bàsica universal no cau amb la trampa a la pobresa. Això, per tant, és una altra concepció i tal. Els estudis que s'han fet, per exemple, a Finlàndia, no? Ens van dir, diu, a veure, l'efecte que ha tingut la renda bàsica allà ha estat neutre. Ni la gent ha treballat més ni ha de treballar menys. Ara bé, si haguéssim de ser estrictes, els que van rebre la renda bàsica encara van treballar uns dies més de mitja que els que no van treballar-la. No? Evidentment és molt poc significatiu, però en aquest sentit no val la pena com a mínim recordar que els que van rebre la renda bàsica encara van treballar més uns dies més que els que no la van rebre. No? Per tant, la trampa a la pobresa és quelcom molt estudiat i que en aquest sentit la renda bàsica no hi cauria amb això. Pel que fa als serveis socials, aquest és un tema molt interessant. Tots els treballadors o treballadors socials que ens hem trobant ens van dient repetidament el mateix. A veure si per fi podem dedicar-nos a treballar amb la gent amb aquelles necessitats, no?, per les quals nosaltres hem estat formats. I en canvi, ara hem de gestionar ajuts i fem de buròcrates, no?, i fiscalitzadors, quan realment això no és el que ens interessa. A nosaltres ens interessa ajudar una persona a aixecar-se, a sortir d'una toxicomania, d'una addicció, problemes de parella, etc. Això és el que ens agradaria treballar. Fer treball comunitari, el treball comunitari ha passat a la història. Ara ja, en serveis socials, parlar de treball comunitari és parlar de ciència-ficció. En canvi, amb una renda bàsica alliberaria una quantitat de recursos, no?, que tot aquest exèrcit de persones que es dediquen a fiscalitzar a la vida dels altres, malauradament, perquè així ens està el sistema, no perquè siguin persones especialment psicòpates, sinó perquè d'alguna manera el sistema està dissenyat d'aquesta manera, es podrien dedicar a altres coses. No? Jo crec que amb serveis socials, tots els inputs que ens van arribant van per aquí. No? I entenem perfectament que estar gestionant en aquests moments l'ingrés mínim vital o la renda garantida no és quelcom especialment engrescador i que afavoreixi l'empoderament de les persones. La renda bàsica té dues grans virtuts. Una, acabaria amb la pobresa estadísticament, no falla. O sigui, tu dius que no, però és evident, no? Si tu tens una renda que arriba al llindar de la pobresa, tècnicament crec que qualsevol estadístic et diria, home, sí, tècnicament acaba amb la pobresa, no? Lògic. Evidentment, si el llindar de la pobresa aproximadament està a l'entorn de 800 euros i tens una renda bàsica que tothom cobra, que és de 800, no sé, fes números, però jo crec que la cosa aniria per aquí. I l'altra gran força de la renda bàsica, no?, és que empodera a les persones, les dota de més llibertat de decidir. I això és quelcom fantàstic. No? Per què? Doncs perquè, evidentment, o sigui, podem trobar dones que d'alguna manera amb això sortirien allò d'una relació tòxica, d'una relació dolenta que no li afavoreix per res, això ens ho han corroborat també moltes feministes, no? Empoderaria molts o li dotaria de molta més llibertat als joves avui en dia que tenen una mitja d'emancipació, si no m'equivoco, potser algú em pot corregir, però és entre els 29 i els 30 anys, no? Allà a Finlàndia crec ens van dir que era de 19. Tenim una certa diferència, no?, en aquest sentit. Bueno, jo crec que això també la renda bàsica ho permetria. Permetria iniciar projectes que tampoc hem pogut entrar gaire, d'emprenedoria, de gent que diria, bueno, això de tenir un matalàs, això no, potser només està en mans de quatre privilegiats avui en dia a la nostra societat. No? Qui pot fotre un projecte empresarial si no tens un matalàs al darrere? No? En canvi, molta gent jove preparada avui en dia podria dir, home, doncs tinc una idea, a veure si la podem portar a terme entre 4 o 5, ens associem perquè tenim una renda bàsica i si fracassem no ens quedarem endeutats de per vida. Això ho ha entès molta gent. De fet, amb alguns d'aquests experiments, per exemple, que s'han fet, s'ha vist que augmentava la capacitat d'emprenedoria de moltes persones. D'invertir en quelcom sabent que tens un matalàs al darrere. No? Hi havia un tema que també s'ha parlat de la revisió bibliogràfica, que si vols, Anna, amb això veu treballar força. Sí. No és a l'hora de fer la revisió, hi havia uns quants pilots que sí que compleixen totes les característiques d'una renda bàsica, en el sentit que és incondicional, etc. Però en alguns àmbits no hi havia potser evidència, en aquests àmbits també hem hagut de recórrer alguns
algunes revisions on s'inclouen algunes rendes condicionals. Pel que fa als països, hi ha alguns pilots que s'han fet a països desenvolupats que potser serien més comparables a Catalunya. Bueno, tenim el Benincom, que es va fer a Barcelona fa 4 o 5 anys. Finlàndia seria un altre bon pilot per Catalunya perquè tenen un estat de benestar ben desenvolupat, no? Perquè molts altres venen dels Estats Units, Canadà, on potser les condicions són diferents. I llavors sempre hem prioritzat països desenvolupats el més similars possibles a Catalunya, i quan no hi havia evidència, doncs hem hagut de moure'ns a països amb vies de desenvolupament on hi ha algunes de les conclusions que no són aplicables, però bé. I potser sumant-me als altres comentaris, una cosa interessant que veiem a la literatura és que els efectes que podem esperar també depèn del decil de renda en el qual està situat, i la majoria de pilots que s'han fet fins ara han sigut molt focalitzats en rentes baixes, i per tant és interessant a l'hora de tenir debats, no, sobre mercat de treball o finançament, saber com reaccionen aquestes rentes més altes, que fins ara no hi ha evidència, no? Sabem què fa la gent de rentes molt baixes quan els dones una renta bàsica, no sabem tant què fa la classe mitjana, i això en clau de finançament, en clau d'equilibri general, serà molt important, i aquí és un espai on esperem que puguem aportar bastant els buits de literatura. Que com n'heu vist, n'hi ha molts, i com deia, és molt ambiciós, hem agafat un enfocament més transversal de parlar una miqueta, no, de mirar una miqueta de diferents dimensions en lloc de centrar-nos només en el mercat laboral o només en la salut com fan altres pilots. En tot cas, esperem d'aquí a poc poder, no, publicar informes amb les revisions de les evidències on tot està ben explicat. A mi també m'agradaria, simplement per recalcar una mica també el que ha dit el Sergi, però portar-ho més, diguem-ne, al pla pilot, una de les preguntes, no, que s'ha fet és una mica, teòricament, això surt a compte, diguem-ne, quan tens en compte com ho finances, no? I els efectes indirectes, etc. La resposta és, no, que en economia tu pots fer un model que et digui qualsevol cosa. Aleshores, depenent del supòsit surt a compte o no, hi ha papers acadèmics molt complexos en els quals la renta bàsica universal surt a compte, hi ha papers en què no, i al final acaba sent una pregunta empírica. Depèn, diguem-ne, de la població en la que estàs, aquests efectes indirectes són més importants que els efectes directes? Sí, no, depèn. Realment, per exemple, si hi hagués un efecte en la millora de la salut, això podria millorar la productivitat o no? Això no ho sabem. I per tant, a mi m'agradaria recalcar que més enllà, diguem-ne, del model que es tingui en ment, no, de com funciona la renta bàsica universal en abstracte, entendre com es comparen aquests efectes indirectes amb els efectes directes de la renta bàsica universal, com es pretén fer amb aquest pla pilot, és molt important per tenir una mica les respostes a les preguntes que vosaltres proposeu. I com molt bé han dit l'Anna i el Sergi, els altres plans pilots que s'han fet abans, doncs, tampoc ho acaben de respondre tot això, perquè és una política molt complexa, s'ha fet en casos molt específics, no? Doncs, si volem saber com funcionaria aquí a Catalunya i quins efectes dominarien, quins efectes serien bons, quins efectes serien negatius, doncs, bueno, s'ha de fer el pla pilot. Ja és l'hora, crec, de la intervenció de l'Oriol Amat. Molt més. Aleshores, doncs, això és una idea per futurs actes i potser inclús formats més amplis en quant al temps. Bé, en qualsevol cas, un agraïment al Sergi, a l'Anna i al Jaume, i també un agraïment a Ivàlua, tant al director, en Marc Balaguer, com al president, en Xavier Quadres, persona molt estimada a la Pompeu, bueno, tots molt estimats a la Pompeu Fabra, però en Xavier Quadres, que és professor de la Pompeu. Bé, aleshores, faré un breu comentari d'un tema que ha sortit, que és el cost d'això, perquè ràpidament un agafa 800, comences a multiplicar i a la calculadora ja no hi caben els zeros, no? Sí que volia fer referència a l'estudi que, a més, ha esmentat en Sergi, que vam fer amb el Xavier Ferràs, on, és veritat, el punt de sortida és que una renta bàsica universal costa 50.000 milions d'euros, aproximadament,
El que passa, ho ha dit molt bé en Sergi, que si s'aplica el model de renta bàsica, el que comporta és, per una banda, una part de la població que li pugen els impostos, però després aquesta renta bàsica compensaria altres prestacions, que de fet les eliminaria, ho ha dit molt bé en Sergi. Aleshores, en l'estudi que vam fer, el cost final ens ha sortit al voltant de 7.000 milions d'euros. 7.000 milions d'euros, que evidentment és un pressupost important, però ja no són els 50.000, que és la primera xifra que espanta més. No? I aleshores també s'ha dit, s'ha fet referència a experiències, i aquí voldria recordar la d'Alaska, la de les tribus Cherokee, que és veritat que Alaska tenen el petroli, les tribus Cherokee tenen els casinos, però que aquestes experiències, que a més han durat bastants anys, com ha dit molt bé l'Anna també, aquestes experiències van demostrar impactes positius importants en el mercat de treball, en les relacions familiars, en els temes de gènere, en els temes de salut mental i física. I per tot això és interessant, també ho ha dit el Jaume al final, que convé estudiar-ho. És un tema en què ja estem com en un quarto fosc, o estem en un microscopi que li hem d'anar posant lents d'augment per arribar a veure exactament quines són les dimensions i conseqüències d'aquest tema. Per tant, en aquest sentit, doncs, moltes persones pensem que val la pena estudiar-ho. És veritat que és un estudi que té el seu cost, però que ens permetrà tindre informació sobre un tema que realment és molt rellevant. Simplement voldria fer referència també a una persona que en l'opuscle del pla pilot que ens han donat avui hi ha el secretari general de la ONU, amb una frase, però em voldria recordar un altre d'ell que va pronunciar en la darrera intervenció de l'Assemblea General de l'ONU, on va dir que el món està en una situació d'emergència, i va parlar d'emergència climàtica, i es va referir també a l'emergència social i va donar dades molt concretes de la situació d'emergència social en què ens trobem, i per això també és un motiu per estudiar-ho. Però, com es diu sovint, les proves s'han de fer amb gaseosa, és a dir, s'han de fer amb molta precaució, mirant bé doncs, els impactes, per comprovar que tot és assumible. Bé, en qualsevol cas, moltes gràcies a tothom per vindre i moltes gràcies també per seguir-ho debatint i estudiant en els propers temps. Moltes gràcies i bon dia.